Bé, molt bona vesprada. En primer lloc, volem agrair-vos en nom del col·lectiu Loia la presència de tots vosaltres. És un acte que ja veiem que ha vingut moltíssima gent i encara que esperem que vinguin molts, realment no tants, però bé, la veritat és que el senyor Valor ja sabem i ens ha demostrat que sempre ha tallat moltíssim la seva figura. Bé, simplement vull parlar-vos de com anirà l'acte. Sí que us agrairia que no fumara ningú, que ja suposo que ja ho sabreu, però tanta gent, millor que no fumi ningú. Us explicaré un poc com anirà l'acte. En primer lloc, parlarà la Rosa Serrano, que és l'editora dels llibres que avui presentem. A continuació, parlarà el professor Emili Casanova, que ja evolucionarà la figura de l'escriptor, i posteriorment tancarà l'acte el senyor Valor, que ens explicarà les seues novel·les i tot allò que possiblement anirà eixint de la conversa. I després ja, per atacar definitivament l'acte, el regidor de Cultura, Josep Sant Bartolomé, donarà per conclòs l'acte. Posteriorment farem un sopar per a aquells que us heu apuntat, que ho farem així a costat mateix, i també, se m'havia despistat, hi ha uns exemplars de la trilogia que si voleu us podeu adquirir i us poden firmar el senyor Valor. Bé, anem a començar ja i espero que sigui tot això del vostre gust. Gràcies. Excelente alcalde del Ayuntamiento de Ollería, señor regidor de Cultura, ponent de Cultura de la Mancomunitat de la Vall d'Albaida, amigues i amics. En primer lloc, m'agradaria en nom de tant de medicions felicitar l'incert dels organitzadors en haver triat Enric Valor i la presentació de la seva obra cabal, El cicle de Cassana, com a eix important de la celebració del seu 5è aniversari, del 5è aniversari de l'Associació Cultural Loia. Potser sou dels primers a reconèixer el valor vertebrador de la persona d'Enric Valor i de la seva obra. Amb aquesta presentació afegim una baula més a la cadena ritual de publicitar una obra impressionant que en circumstàncies normals se publicitaria tota sola i d'apropar un mestre i un narrador incombustible a uns sectors de població orfes dels narradors de la nit, del foc i del silenci que necessitem per tal d'alimentar el nostre imaginari individual i col·lectiu. Els que ens ofereixen, penseu en Montlió per exemple, són tan sols succedanis grotescos. Amb aquesta nova presentació em sent un poc pregonera d'evidències, de l'evidència de tenir un escriptor d'una categoria extraordinària, de l'evidència palpable i sobretot legible d'una obra densa i vigorosa. Potser algú es preguntarà com una editorial menuda i de recent creació i que semblava decidida a editar tan sols literatura infantil i juvenil i llibres d'ensenyament, s'ha llençat a publicar aquesta trilogia integrada per Sense la terra promesa, Temps de batuda, llibres que ja havien estat publicats anteriorment, i Enllà de l'horitzó, la tercera novel·la que clou la trilogia i que havia estat fins ara inèdita. La raó ha estat ben clara, la profunda admiració per la múltiple i rigorosa obra de l'autor i pel seu mestratge. Segur que quan Nicolau Spindeler es decidí a editar El tirant lo blanc, no estava tan convençut del seu èxit com nosaltres n'estàvem del cicle de Cassana. Tanmateix, hi ha una altra dada simptomàtica, desoladora i també provocativa, depenent del tarannà amb el qual l'afrontem. Segons el contracte signat per Spindeler, cite textualment del llibre de Martí de Riquer, se'n tiraren 715 exemplars del tirant lo blanc. Si tenim en compte que la població del Regne de València, Catalunya, Rosselló i Balears era aleshores d'unes 650.000 habitants, resulta que, i ara l'extrapolació ja és de la meva collita, ara haurien d'haver fet un tiratge de més de 10.000 exemplars d'aquesta obra. Us informaré que tant de medicions hem editat tan sols 3.000
Cicles de Cassana, convençuts d'estar editant una obra mestra i que ara, després d'aquesta broma de recordar l'Spindler en contestació a una broma que ens va gastar l'altra nit l'amic Josep Guia, la resta de l'edició que ens queda per vendre em crema a les mans i a la consciència perquè palesa la feblesa cultural de la nostra societat que, creixent demogràficament, no és capaç de consumir per al gaudi allò que li correspon i que la nodriria més que la literatura light que es veu compel·lida a engolir. Un eslògan publicitari rabiós i combatiu em ve al cap o a la pantalla de l'ordinador, reflexe de la meva pròpia pantalla mental. Mentre una edició del Cicle de Cassana no puga ser devorada en 3 mesos pels amants de la bona literatura, el País Valencià, els països catalans, els països que parlen les diverses variants de la llengua que parlava ja el rei en Jaume, etc., no tornaran a ser el que varen ser. Sé que m'he distret i que us he distret seguint la voltada de la comparació. Voldria acabar insistint en que per a nosaltres, ciutadans i ciutadanes d'un país valencià qüestionat i agredit a tothora, d'un país que sanciona la coherència i alimenta amb la frustració quotidiana, tenir un escriptor de la pregonesa intel·lectual i un patriota de la fermesa nacionalista d'Enric Valor és un antídot contra l'abandó, contra el cansament. No podem claudicar perquè ell ens ha salvat els mots i la memòria. Sabem que l'obra que avui us presentem és una obra magnífica. L'hem editada amb cura, amb tanta cura com es mereixen el seu contingut i el seu autor. Així que la lectura del Cicle de Cassana, editat per Tàndem Edicions, així que la lectura del Cicle de Cassana, editada per Tàndem Edicions, hagi motivat a Joan Triadú a escriure una extensa ressenya en la secció Un llibre cada mes de la revista Serra d'Or, en la qual reconeix Sense la terra promesa és una de les grans novel·les de la literatura catalana d'aquest segle i en el qual acaba confessant, em dol, doncs, que no hagin pogut figurar com jo hauria volgut i en lloc assenyalat a la història de la novel·la catalana de postguerra, ara més incompleta. Podeu imaginar que haver aconseguit que un crític de la talla de Joan Triadú hagi escrit després de la lectura aquestes paraules és per una editorial modesta com la nostra un gran motiu de satisfacció. Abans de passar-li la paraula al professor Emili Casanova, voldria invitar-vos a que us aboqueu a llegir el Cicle de Cassana amb passió, perquè la passió, també en literatura, és l'única manera de salvar-nos. Senyor Enric Valor, senyoreta Rosa Serrano, senyor regidor de Cultura, de Sant Bartolomé, membres de l'Olla, amigues i amics. La Vall d'Albaida està d'enhorabona. Enric Valor, l'home, fill de la comarca germana i veïna de l'Alcollar, que ha donat a conèixer la realitat etnogràfica, humana i geogràfica de les valls interiors del país a través de la literatura i del seu testimoni personal, que ha elevat a categoria literària i estàndard un gran nombre de vocables, significats i variants formals, fins ara privatius o mantingudes únicament en les nostres comarques, se sent motivat, a pesar de les seves ocupacions i anys, a tornar a un poble de la nostra comarca, amb la seva presència, homenia i discurs encantador, fluid, clar i motivador, encoratjar-nos a seguir treballant en la recuperació de la tradició, la dignitat i el viure més valencians, o a començar a introduir-nos en la lectura i en l'observació del que és ser valencià. Avui és a l'Olleria, temps darrere va ser a Bocairent, a maig espera que serà a Agullent. Agullent, el poble on va viure durant 10 anys, més concretament la realitat de la Vall d'Albaida, i on en paraules seues els hàbits, el caràcter i la llengua eren, si fa no fa, com en el seu alcollar nadiu, on va escriure una gran part de les seues novel·les, precisament les Sense la terra promesa i Temps de batuda, ara reeditades.
Tots els habitants d'Agullent el recorden. Tots recorden les passejades diàries pel voltant del poble, des del Benesar al pantà de Mingo Vidal, des del camí d'Ontinyent a la Maciana, l'Esvoladoret i la Mollonera d'Agres. Tots recorden la simpatia del sogre del metge, que amb el seu bastó ho observava tot i parlava en un valencià perfecte i colpidor. Eixe senyor sí que parla un bon valencià, però nosaltres, eixe senyor venia a Agullent a votar-hi tot. Jo recorde que introduït ja en el valencià des de 1975 de la mà de Ramon Aro, va ser el contacte, els coneixements i la mateixa conversa detallista, descobridora i encisadora d'Enric Valor, que després podrem disfrutar, la que em va acabar d'espentar a dedicar-me a la filologia valenciana. El parlar d'Agullent i els meus primers articles van ser comentats en Valor i beneficiats del seu magisteri. I per tot això, Agullent ha dedicat recentment un carrer a Enric Valor, agullentí durant 10 anys. Igual que va fer a Agullent i amb mi, és a dir, passejar, sentir, parlar i observar serenament l'entorn cada dia, dedicar part del seu temps a conversar generosament i didàcticament amb qualsevol que li demanara opinions, suggeriments o la contrastació i valoració d'idees lingüístiques, literàries i polítiques és el que ha fet on ha estat tota la seva vida i segueix fent ara. Això, fins i tot, ho ha fet en els moments de més conflicte o de més gran faenada com l'actual. Eixa ha estat l'actitud i manera de ser i de fer de l'home, del mestre Enric Valor, actitud que li agraïm i actitud que estiga segur, senyor Valor, ha permès iniciar molts valencians en l'amor i conreu de la nostra llengua i literatura. Però Enric Valor, a més, és un literat, i d'Enric Valor literat s'ha dit, entre altres coses, que ha sabut crear una riquíssima llengua literària que avui en dia és punt de referència obligada per als escriptors més exigents i per als ensenyants més conscienciats. Que la llengua a les seves mans esdevé pulcra, precisa i plena. Que ella és la força, el clam de la llengua que busca el mitjà per a mostrar-se, per a eixir de la foscor. Que ell coneix i ha fet actuar totes les virtualitats expressives de la llengua i que totes aquestes són presents, afloren en la seva literatura, tant la rondallística com la narrativa. I també s'ha dit que gràcies a ell els escriptors del Principat han descobert el llenguatge expressiu i fresc de les nostres comarques. Tot això és veritat i Joan Olesa, Vicent Escrivà i Antoni Ferrando ho van expressar perfectament. Però el que no s'ha assenyalat gens ni prou és que Enric Valor, a més, és l'escriptor que millor representa la continuïtat ininterrompuda de la tradició lingüística i literària valenciana. En efecte, Valor segueix i salva la tradició anterior de nostra novel·la i nostres faulelles de l'editorial Sicani. Ell es basa en una llengua literària feta a partir de la parla viva, que coneix i viu, sedassada per la lectura d'altres obres literàries, catalanes o no, i de la normativa fabriana que, seguint Carles Salvador i Manuel Sánchez Guarnet, comença a ampliar i transgredir ja des de quan era alumne de l'albaidí Josep Giner, de la mateixa manera que ho feu Mascarell i Bosch o l'escriptora de Dénia, Maria Ibars, per exemple. Però Enric Valor ho ha portat tot a una perfecció lingüística i literària difícilment superable. No oblidem que la seva primera novel·la és de 1960 i les seues rondalles davant. Pertanyer a aquesta tradició valenciana i fer aquest tipus de literatura costumista, però amb altura literària, és la causa que els escriptors i aficionats a la literatura, valencians i no valencians, nascuts a l'empar de nosaltres els valencians, no l'acabaren d'introduir ni l'han acabat d'introduir en les seues lectures ni de valorar literàriament com cal, ja que consideraven que la seva obra no era prou moderna, ni estilísticament ni lingüísticament, que la seva llengua era massa rural o dialectal i poc acostada als usos literaris i lingüístics de l'esplendor de Barcelona. Es produïa el cas que tots parlaven del valor gramàtic, però no del literari. Encara me'n recorden que en 1980 vaig haver d'introduir les rondalles de Valor com a lectura obligada en les classes de normativa valenciana primer i segon, a la Facultat de Filologia, contra la voluntat i dels altres professors, que preferien autors com Seguí, Ventura Melià, Amadeu Fabregat, Lozano o autor del Principat. Enric Valor, en aquells moments, ben aconsellat, ben encoratjat i ben segur del que feia, i, entre altres aconsellat per Joan Fuster, seguir fent la literatura i usant la llengua que creia, i fins i tot preferir seguir publicant en el País Valencià en editorials poc professionals com Promedeo o Bregal que publicar a Catalunya. Heus ací un detall molt transparent de la personalitat de Valor. Sacrificar els diners i una fama més pronta, més fàcil pel futur del País Valencià.
ben coneixedor que l'obra publicada així tindria més efecte en els valencians a la llarga que l'editada a Barcelona. Avui, la realitat ha de demostrar que tenia raó i tot s'ha superat. I des de l'entrada del valencià en l'escola, tots els autors valencians, directament o indirectament, segueixen el seu model literari policèntric però convergent. Cosa que, per cert, encanta als editors catalans, que han descobert, paral·lelament al que va ocórrer en el boom de la literatura hispanoamericana i premonitori d'un nou segle XV valencià, que València desencarcarà i enriquirà la llengua literària del Principat com ja va fer en el segle XV. I en seven escriptors com Toni Cucarella, Josep Lozano o Manuel Joan Arín. Doncs bé, Enric Valor es va avançar al càrrec creient tan normal. Una llengua acostada al poble, amb una morfosintaxi i grafia clàssica i un lèxic que combinava els mots sancionats pel diccionari Fabra amb els vocables tradicionals i vius genuïns de València, especialment del sud valencià, que ell, amb el seu criteri lingüístic i amb la seva categoria literària, ha seleccionat i ha salvat. Enric Valor, usuari de lèxic i lexicògraf, esdevé, en estos moments de retrasament lingüístic valencià i de formació d'un model estàndard ben arrelat a la llengua viva del País Valencià, el model lèxic més perfecte a partir del qual formar l'estàndard tant pel que fa a les locucions i frases fetes com en el lèxic. Ell que gasta el bon català del sud, el nostre valencià obert i sonor, com ell mateix va dir en la darrera novel·la Enllà de l'horitzó, segueix posant el valencià on li pertoca. En efecte, una anàlisi de l'aportació lèxica d'Enric Valor mostra que aquest utilitzen alguna vegada tots i cadascun dels vocables que han d'entrar i ser normativitzats i normalitzats del diccionari i en el diccionari general dels parlants catalans i en l'ús dels mitjans de comunicació i escoles valencianes. Variants formals utilitzades, per exemple, en la darrera novel·la Enllà de l'horitzó, com pantaixar, regallar, escampiar, flamerada i tonyet, no actualment registrats als diccionaris, demanen la seva pertinença. Mots com enforcobir, desonillar-se, destruir-se, clim o tarannar, en el lloc en el sentit de tarannar, reballar, etc. també demanen. Accepcions com arropinar, devanir, apegar, tallar, jovet, fan el mateix. I locucions com abondó, abusades, mesaïnes o tallar claus també demanen la seva entrada i la seva vehiculació. Per cert, tots els mots que acaba de dir són ben vius a la Vall de l'Aire. És hora d'anar deixant pas Enric Valor. Tot el que intenta dir més ho podreu comprovar ara mateix. La seva manera de comunicar-se, que no vos deixarà indiferents, al revés, vos confiarà i vos farà llegir Valor i viure més en valencià. Les seves opinions sobre la seva obra, sobre la llengua i literatura del país, sobre el compromís cívic, sobre el món, tot podreu ara comprovar-ho si li pregunteu. Amic i mestre Enric Valor, gràcies per estar amb nosaltres. Fins ara les gramàtiques de vostè, la flexió verbal, millorem el llenguatge, els seus diccionaris i la seva obra literària ens han guiat i acompanyat pel llarg camí de descobrir el País Valencià i viure com a autèntics valencians. Ara, la seva presència en renovella el compromís amb la Vall d'Albaida i amb el país que vostè també simbolitza. Que la seva actitud cívica, que la seva obra fresca i seguisca estimulant-nos com fins ara. Gràcies a la seva literatura i al Premi d'Honor de les Lletres Catalanes que va rebre, la literatura feta a València ateny la seva maduresa i és valorada a Catalunya. Gràcies a vostè, com ja he suggerit, l'èxit del País Valencià s'obrirà camí i es farà un lloc en el conjunt de la llengua catalana on entrarà a formar part com un tot indestriable. Ciència i passió, amor a la terra i a la llengua i saber crear literatura viuen units amb vostè i tant de bo que se'ns apegui almenys una mica. L'únic futur de la llengua és seguir el camí que vostè i les persones de la seva generació ens han marcat. Enfortir la llengua comuna des del dialecte o variant pròpia, aprofitant els recursos genuïns i propis de la llengua popular i usant a bondó la sinonímia diatòpica. Catalans i valencians, valencià i el català, tots hi eixirem guanyant. Gràcies pel seu exemple i per la seva vinguda. Enhorabona també al col·lectiu L'Ollo per la seva tasca continuada i decidida en pro de la nostra cultura. Gràcies.
Hola, trabajando. Lo publiquin al final. Il·lustres autoritats, professors i amics i amigues tots. Ha estat un atac una mica a traïció perquè són massa esplèndids els dos discursos, el de la meva editora, l'estimada Rosa Serrano, i del gran amic, el professor, el lexicògraf important de la Universitat de València, l'Emili Casanova, el meu amic de les passejades aristotèliques, aquelles que fèiem per les sendes d'Agullent, el bell paisatge de la serra. Bé, és massa, estic massa emocionat, però en fi, ho intentaré. M'han atacat excessivament, de la seva banda. Bé, jo trobo que no m'he de reduir a parlar de la trilogia, encara que és l'acte, sinó a comentar les coses que ha citat la meva Emili i la meva amiga Rosa Serrano. Bé, jo no sé si és tan important tot això, crec que no. Simplement que puc blasonar que sóc un home feiner, que com tots vosaltres estimeu i estime el nostre país, que fos com fos l'estimaríem, perquè tots estimeu la terra on s'han criat, d'on han eixit, d'on han nascut, però que tenim la sort que tenim un país preciós, un país molt bell, amb una gran bellesa panoràmica, d'una quantitat de 8 milions d'homes i dones magnífics que porten una tradició europea de treball, de progrés, de cultura. És a dir, que estem enamorats del nostre país no solament per ser el nostre, sinó perquè s'ho mereix, es mereix el nostre amor. I què podíem fer pels seus fills? Un fill com jo, per exemple, tenia afició a escriure, tenia afició a estudiar la llengua, i això he fet, posat aquesta inclinació meva, i si tenia algun valor, al servici completament del nostre poble i de la seva cultura, representada per el més important, per allò que diria Unamuno de les llengües, que són la sang d'un poble, són l'autèntica sang espiritual del poble. Sense una llengua sòlida, una llengua rica i una llengua autèntica, un poble no té identitat. És una cosa que en tantes discussions polítiques a voltes es difumina, però clar, jo això parlant amb uns amics que no coneixen el problema, que pregunten sobre el tema, jo dic, hem de posar les coses extremadament, que em direu, per exemple, d'un francès que no sap més que parlar alemany tota la vida, que desconeix completament la seva pròpia llengua de la seva pàtria, que poc té de francès pràcticament no té res, o sigui, li falta la sang espiritual del seu poble. Bé, així que m'he dedicat, a banda dels treballs normals per a viure de les persones, a fortificar, a recolzar dins de les meves possibilitats aquesta cultura i aquesta llengua. Ja des de molt jove és que tenia una gran inclinació per la literatura, les condicions probablement innates, no sé, o també per l'ambient que em rodejava, casa molt afectats els meus pares de la literatura, que tenien una bona biblioteca i que en aquelles èpoques sense ràdio ni televisió no hi havia més entreteniment que llegir novel·les, comentar-les. Tot això em va inclinar perquè ja molt jovenet ja vaig començar a intentar escriure un conte i fins i tot als 10 anys vaig intentar començar una novel·la. Era un despropòsit enorme. Li vaig posar, jo crec que no vaig passar de posar-li el títol, que era El secret del castell, i fer 3 capítols.
ja em vaig portar els primers personatges a Itàlia i em va ser impossible tornar-los. Però en fi, després ja vaig començar a fer coses més serioses, començar per autoinformar-me de la manera d'escriure fent coses, escrivint coses, simplement descripcions. Recordo que vaig fer una quantitat enorme de descripcions de paisatge o descripcions de personatges sense més conseqüències, que no estaven dins d'una narració ni dins d'una novel·la. Era simplement fer exercici per a poder explicar coses als lectors. I als 14 anys, entre 14 i 15 anys, ja vaig fer alguna narració i darrerament vaig escriure un conte que es titulava, molt influït per les meves lectures, naturalment, sobretot dels anglesos, de Conan Doyle o d'Agatha Christie. Vaig escriure un conte que es titula L'experiment de Strolovitch. És la primera obra modesta, però acabada, començada i acabada. Un conte que no va tenir una edició important, la vaig publicar en un petit periòdic que es feia a Elx, però que després, en 1931, el vaig presentar, jo que després ja no m'he presentat en tota la vida a cap premi, no sé, una espècie de complex, no sé, el vaig presentar a un certamen literari de contes que va fer El Camí, un setmanari nacionalista valencià que publicava el Centre d'Actuació Valencianista, protegit pel don Ignasi Villalonga, una de les grans fortunes, i gastava molts diners protegint l'idioma, totes aquestes coses. Aleshores em van donar el primer premi de conte i allò em va estimular moltíssim. Després vaig continuar fent narracions i després, com tots els escriptors de la meva època, vam tenir la mala sort de començar la Guerra Civil Espanyola i després 40 anys de dictadura que va dificultar moltíssim l'expansió de la literatura valenciana de tota la Unió Balear. Però en fi, vam fer allò que es va poder. I jo vaig començar ja als anys 40, primeries, escrivia, deixava d'escriure, en fi, les qüestions de la vida també s'havien de resoldre, i vaig començar ja una novel·la, seriosament. Prèviament, és interessant, crec que a vosaltres, que vegeu tot el treball que m'ha portat darrerament a fer aquesta obra ja més important. Vaig fer una novel·la també del to de l'experiment de Strolovitch, però més gran, una novel·la de 104 pàgines que es titulava El misteri del canadià. Era ja una novel·la de misteri, però que tenia uns amors i uns problemes importants. I la vaig presentar a un d'aquells escriptors, un gran poeta valencià, el Miquel Duran i Tortajada, que protegien els joves que volien escriure i totes aquestes coses. El Miquel veig la novel·la, li va agradar i va parlar amb la Casa del Llibre de Barcelona i li he arreglat això, és a dir, la novel·la està correctament descrita, una llengua correcta, i els l'enviaré per a publicar-la. Bé, en això esclata el moviment, la meva quinta la mobilitzen a finals de febrer, m'incorpora a l'exèrcit, s'acaba la guerra, en fi, tot el temps amb alguns permisos tornava a casa, però en fi no vaig poder fer cap qüestió literària i em recordava de la novel·la i que haurà sigut de la novel·la. I quan es va acabar la guerra vaig tornar a València, em vaig fer càrrec del meu pis que havia estat ocupat mentre jo vaig estar en l'exèrcit, per una sèrie de famílies de refugiats. Allí no quedava cap llibre meu de la biblioteca dels meus pares, que l'havia replegat pràcticament quasi tota, i no quedava res, no quedaven llibres. Vaig trobar un espill trencat i una cadira, simplement.
I després ja vaig parlar amb el Miquel Duran, vam anar tornant-nos a juntar les nacionalistes i amb moltes dificultats i sense saber si la gent que havia canviat d'opinió, la tragèdia que va fer una divisió de les classes i la tragèdia va ser tan enorme que les coses havien canviat moltíssim. I em vaig trobar amb Carles Salvador. Carles Salvador, home activíssim que va influir molt en mi, el deflatisme va introduir l'estimació a Fabra i a la seva obra. Bé, jo dic, com està don Miquel? Insisteix també, no li ha passat res, tal, per així per allà. Total, ja vam anar reunint-nos. Vaig parlar amb don Miquel durant el tortejada i li vaig preguntar per el misteri del canadià, que més misteriós que mai, de 3 anys que no sabia res d'aquesta novel·la. I em va dir, Valor, jo li vaig complir la paraula. El dia 17 de juliol vaig ir al Correu de Barcelona i el Correu va ser bombardejat perquè estava donant-se la gran batalla contra les tropes del general Godet. I total, que això s'ha perdut completament. I bon, després de tantes tragèdies, això és una cosa insignificant. I dic, bé, la tornaré a escriure alguna cosa. Sí, vostè se'n deu recordar? Sí, me'n recordava completament. L'únic que passa és que quan vaig començar a pensar en el tema de la novel·la, l'argument, els personatges i tot això, després d'haver estat 3 anys veient tota la tragèdia personalment, com vam veure tots els que estaven en l'exèrcit i els que no estaven a l'exèrcit i que en la reguarda també van passar coses molt terribles, ja no m'interessava el tema del misteri del canadià. Em semblava una cosa massa juvenil, una aventura sense transcendència, així. Bé, ja li vaig dir a don Miquel, escolta, no m'interessa, de veres, ho he intentat, però escriuré altres coses. Després ja va ser molt més difícil, una dictadura, però en fi, poquet a poquet vam anar reunint-nos, van començar les classes de Ratpenat i les tertúlies. L'any 43 o 44 hi havia una tertúlia literària durant molts anys, on tots els joves van començar a escriure i totes aquestes coses. Ja vaig començar a fer algunes rondalles, unes narracions que em van demanar des de Barcelona, narracions de la Folla de Castalla, narracions grans, i vaig començar una primera novel·la que vaig publicar, que vaig acabar sobre l'any 48 o 49, però que va tardar 10 anys a passar la censura. Era L'ambició de l'Eix, una novel·la encara molt idealista, una novel·la d'amor pràcticament, dels problemes, encara que ja parlava del nostre poble, de la nostra terra, la vaig situar en Callosa d'en Sarrià, en l'Aitana, en una terra molt coneguda, i de certa manera, com diuen els crítics actuals, era la primera novel·la que feia de la baixura del País Valencià, sempre en el sud del país. Aquesta novel·la va passar la censura l'any 60 i fent algun canvi important que no vaig tenir més remei que fer, es va publicar en 1960. Després la situació de la censura continuava cada volta més agreujada, era molt difícil escriure novel·les. I aleshores el meu professor Sánchez Guarner i amic de la mateixa finca, que va influir molt en mi i em va ensenyar moltíssimes coses, un gran filòleg, em va dir, home, ara no veus que des de Madrid no volen que escriguin novel·les, i per què no fas un treball que està per fer i que pot ser que el dia que vulguis fer-los ja no trobes els elements necessaris. O sigui, investigar la tradició oral, la tradició de la literatura oral popular, o sigui, la rondallística, i fer un corpus rondallístic gran, perquè jo n'havia fet unes quantes i ell havia agradat. Les havia publicat l'any 50 o 52, no recordo exactament, en 3 volumes de 60 pàgines petits, i que també costaven de passar per la censura. Les havíem d'enviar, encara que les rondalles són una cosa tan ingènua i tan popular, les havíem d'enviar primer a la censura eclesiàstica, on l'editor, que era don Miquel Atlert Noguerol, que tenia una gran influència. Allí els posaven el nihil obstat i quan estaven censurades per l'Església les enviaven a Madrid i aleshores a Madrid no tenien res a oposar.
Així que vaig anar publicant i durant molts anys, jo van passar anys, anava replegant generalment de totes les terres que coneixia a Sió. Precisament a la Vall del Baina vaig arreplegar molts esquemes que després vaig transformar en contes rondallístics. En Bèlgida, precisament, que em vaig arreplegar en contes d'una velleta que ha mort als 90 no sé quants anys. I també en el meu poble, també les que jo me'n recordava, també per anar al poble del meu pare, anàvem a caçar els estius i els vells, caçadors vells, els preguntava coses. Hi va haver, per exemple, alguna rondalla que la vaig arreplegar un tros d'un, un tros d'un altre i les anava completant. Total, que vaig arreplegar 36 rondalles, vaig fer 1000 pàgines de rondallística que funcionen. Després s'han transformat en unes edicions de 8 volums de 120 pàgines cadascun que han tingut una gran difusió, que han servit sortosament, les han aplicades a l'ensenyament escolar, etc. I com em diu el professor Casanova, que ell mateixa les ha recomanades per a l'ensenyament de la universitat. Així que no s'havia perdut el temps per complet. Però després la meva il·lusió era escriure novel·les, naturalment, des de molt xic, ja des del Secret del Castell. Però en fi, les coses de la vida, ara jo seguia pensant que necessitava. Però també el Sánchez Bonet deia que el primer hem de fer un servei social. Primer hem de defensar la llengua, hem d'ensenyar la llengua. Ja ho vam intentar, clar, era dificilíssim durant la dictadura ensenyar la llengua com es fa ara en gran escala, però en fi, en petita escala. Carles Salvador va muntar l'any 48 va aconseguir que s'obrira el rat penat i que autoritzaren uns cursets de llengua en la condició que els donés jo perquè ell estava malalt. Efectivament estava molt delicat i no va durar molts anys. I ens vam dedicar a això també, a donar classes, i mentrestant jo m'anava fent literatura també a casa. En fi, vam fer tot aquest treball i el servei social va ser fer gramàtiques. En fi, és una cosa que ha durat fins fa poc. Vam començar a fer llibres de text. Primer vaig fer un curset molt curiós que diria Curso de Lengua Valenciana en castellà. Editat per don Joan Senet, un mecenes valencià que ha fet molta falta, que va morir molt jove, que tenia una editorial i que també va editar en 2 volums d'obra completa, molt bé, quasi massa cars i massa ben fets, ell, que 2 volums que contenien totes les 36 rondalles. El senyor Senet em va ajudar moltíssim i va publicar per primera vegada en la història del País Valencià, es va publicar una gramàtica que es diguera Curs de Llengua Catalana, referida especialment al valencià, on el valencià és ensenyat, o sigui, una de les variants de la llengua catalana, la nostra, important, que és la dels grans, la major part dels clàssics són nostres, com sabem tots. I vaig publicar el curs mitjà de llengua catalana en castellà, també en la mateixa editorial del senyor Senet. M'ha costat molt, vam haver de depositar en la policia i tot els primers volums que foren autoritzats amb molta dificultat, 3 o 4 mesos de gestions en Madrid, i darrerament la van deixar passar i va ser ja un curs mitjà de gramàtica prou ampli en castellà, com si fos per a castellanoparlants, però era per a valencianoparlants que parlaven molt bé l'idioma però que no sabien llegir-lo pràcticament. Així que per ensenyar-los millor i normalitzar el seu idioma s'havia de fer en un altre idioma, com si s'ensenyés un curs de francès o un curs d'anglès. Després vaig continuar i damunt en la premsa diària de València, per la pressió i les gestions
d'un senyor que ja és mort també, que va ser administrador de la premsa d'aquella època, un Paco Soriano. Ell em va aconseguir que jo publicés lliçons de Parlem Bé, no sé si van ser 300 o 400 articles, van ser 2 o 3 anys de publicar en la premsa lliçons de l'idioma, que van tenir una gran repercussió. Després, el senyor Senet mateixa va crear una revista que es deia Gord, que no sé si arribaria així, distribuït per tot el País Valencià, una revista mensual literària, especialment, que comentava obres literàries que havien passat per la censura. Això és el que aconseguia, però que va durar 28 mesos fins que ens va processar a tots, el senyor Senet i a tots els que escrivien en la revista, però 28 mesos. Va ser una cosa importantíssima. A més, era un mecenes que no li dolien els diners per a l'expansió de l'idioma. Del primer número van fer 50.000 exemplars i ell i jo mateix els portàvem als ordinaris i a les empreses que distribuïen premsa i totes aquestes coses per tot el país. Ell i jo mateix en persona, o els empleats que tenia ell, per a que es regalassin a tots els llocs públics del País Valencià, això 50.000 exemplars. O sigui, les guarderies, les bars, la gent estigués allí un temps distraent-se i tot això, sempre hi havia una revista Gord. I això va ser una cosa espectacular, perquè després a casa del senyor Senet, a l'oficina que tenia, cridaven de tot el país. I van demostrar que el país necessitava, tenia un gran amor encara a la llengua, i alhora era una revista ben presentada, tot això. L'idioma correctament descrit, molt normalitzat i tot això. Jo recordo que em cridaven, em posava jo per telèfon, escolta, però vostè és el que fa la revista. Bé, jo estava encarregada com si digués un secretari de redacció, pràcticament a voltes me la feia tota en un mes. Ella donava un llibre, a comentar-me un llibre tot el mes. I em cridaven, però escolta, és que és un idioma, el que parlem és un idioma, no és un taitiat, és un idioma com tots els idiomes del món, una llengua perfecta, d'una gran riquesa, com totes les llengües llatines, com totes les germanes o cosines germanes, etc. Però la gent es va interessar moltíssim. I a l'altre mes van fer altres 50.000 exemplars i es van regalar pel mateix procediment. Ara portaven un boletinet dins i van començar a venir, i van venir unes 10.000 subscripcions. I després vam tirar, no recordo si eren 15 o 20.000 exemplars, que ja es cobraven, es venien als quioscs i això. Els 28 mesos la catàstrofe, crec que estava de governador un senyor Moltó, no sé què, jo no sé exactament, ara era un advocat, és un senyor d'una gran fortuna i d'una gran influència en tota la ciutat de València, i de certa manera va protegir tots els altres que estaven processats. No va passar res al final, però ja no va poder continuar la revista. Això era el servei social. Tot això em va impedir a mi, després vaig fer que això fins ara fa poc, a 2 o 3 anys he publicat 2 vocabularis castellà, valencià i valencià castellà, i he publicat la flexió verbal, que em va ocupar 6 mesos de treball que vaig deixar de fer qualsevol altra cosa. 6 mesos completament dedicat a la flexió verbal. Un encàrrec d'acció cultural, el senyor Climent em va cridar i diu: com estava de treball? Jo dic: mire, he acabat d'escriure Sense la terra promesa, que m'ha costat pràcticament quasi 3 anys. 2 anys de replegar materials i fer biografies de cada personatge i tot això, i després 14 mesos de redacció, que recordo que vaig dedicar, que he fet 3 hores de matí, 3 de vespre de redacció ja definitiva. I quan va acabar, que vaig quedar ja molt extenuat en quant a la novel·lística, li vaig dir al senyor Climent: ara vaig estar 6 mesos sense fer res de literatura, així que puc fer obrir la flexió verbal. I vaig fer tot el procediment d'agafar el català valencià Balears 10 volums,
per al qual jo havia treballat també de jove, per exemple, hi ha seduletes a Mallorca, i vaig agafar i vaig fer una llista quasi de 8.000 verbs. Un per un. I em deixava després, vaig llevar aquells que es diuen només en una població petita del Pirineu o d'ací. Pràcticament tots els que tenien vitalitat i que representaven la necessitat de ser coneguts i ser cultivats. I després els vaig ordenar per models i em van eixir 102 models. O sigui que quan hi havia una petita diferència, per petita que fos, de conjugació, un canvi, per exemple, en el participi, en els temps composts, qualsevol era suficient per a que fos un altre model. Així que vaig fer 102 models. I crec que damunt el vaig consensuar entre els companys de l'Institut de Filologia de la Universitat. I que crec que és l'única obra on que posa que soc un membre de l'Institut. Per això. També la vaig consensuar, com era molt natural, amb Sanchis Guarner, i ell, com tenia tan gran autoritat, jo volia, potser, en alguns verbs, haver-me acostat més a la evolució actual. Els verbs, per exemple, com cosir, en la primera persona no van posar la desinència. Però ell em va dir, no, diu, fem com totes les acadèmies, em va dir Sanchis Guarner. Diu, no, hem de ser rigorosos per normalitzar ràpidament tots els verbs del País Valencià i modificar-los. I diu, i d'ací a 25 anys que ho fan totes les acadèmies farem aquestes concessions que tu dius. No. De totes les maneres ha funcionat. Jo ho he pogut notar fins en la ràdio, en la televisió, que poquet a poquet els verbs han anat perfeccionant-se. Perquè sempre... No, els verbs en el País Valencià no han estat molt... En la llengua popular no hi havia diferències molt grans, ni corrupcions molt espectaculars. Ara, tot el sud del País Valencià tenia millor conjugació. Era més normal, més acostada a la realitat filològica de l'idioma que, per exemple, en la zona central, a València. Allí que era arcaïsme. I en algunes zones, per exemple, en la zona de Xac, i tot això, hi ha una confusió entre el subjuntiu i l'indicatiu d'alguns verbs, en fi, coses insignificants. Però l'idioma ha quedat molt més normalitzat, perquè, com em deia el meu professor, un dels que més es van ocupar en ensenyar-me lingüística després que es va acabar la guerra va ser Josep Giner Marco, un dels homes que més ha conegut la filologia catalana, però que per la seva manera peculiar de ser no va voler fer-ho. Mi nieto Sanchis Guarner i don Joan Coromines, el seu professor Josep Giner Marco és una de les persones que més filologia catalana i romanística sap. Però és un home que no vull paraula. Crec que ha publicat, que serà els vers valencians, que a mi em van utilitzar encara que era molt petit, però les seves indicacions eren boníssimes. I no sé si algun treball en la miscel·lània Fabra. La promoció de la diccionari de la rima. Promoció gramatical. Bueno, el diccionari de la rima que el va fer Ferrer Pastor, però que el canemàs de les verbs tancades, de l'idioma, tot això. La flexió verbal ha caigut també en el País Valencià, que en molt pocs anys s'han fet. Ara fa 2 mesos després va rebre una carta de l'editor dient que li comunique que fem la 14a edició de tants així. Sí, són 14 edicions. Les primeres en 3.000, les altres totes en 5.000. 14 edicions en text en el País Valencià és important, o sigui que ha funcionat. Ha funcionat i ha depurat els verbs. Bé, tot això m'ha impedit fer novel·les. Sempre jo confiava molt.
Ara estic sorprès de tenir 80 anys i estar treballant intel·lectualment, però és el que jo tenia, instintivament pensava que tindria temps a fer les novel·les. Quan vaig escriure Sense la terra promesa, vaig dir al prologuista, un crític de primera categoria també, Josep Iborra, però no li vaig dir que ho diguera en el pròleg, li vaig dir que pensava fer una trilogia, o sigui que després d'aquesta novel·la pensava fer-ne 2 més, completar 3 novel·les sobre el sud i el País Valencià. I ell ho va dir, i no el problema, i em va comprometre una mica més. Bé, a mi em va, home, no em devies haver-ho dit, perquè potser no és morir-me abans, sinó que puc perdre ja la possibilitat d'escriure, per la memòria, per l'edat, per aquestes coses, i no tenia en condicions de seguir creant personatges i situacions, tot això. Però sortosament, i amb una certa grata sorpresa, he vist que he pogut acabar-la i que estic començant una altra però sempre també em queda el recel de la cosa lingüística, perquè moltes voltes m'ho he dit, ara vaig a fer novel·les, només que novel·les, i també els meus companys de l'Institut de Filologia, el Toni Ferrando i el Toni Casanova i tot, sempre m'ho han dit ja. Ara ja està bé, ja has de fer lingüística, perquè pràcticament ara hi ha una quantitat de professors preparadíssims en tot el país que jo crec que ja fan el treball de normalització perfectament sense mi. Però quan un editor em demana que si li faci un diccionari, doncs m'agafa la il·lusió de fer un altre treball sobre lingüística. La realitat és que fent diccionaris, clar, li pegues una repassada tan a fons a tot l'idioma que en realitat jo crec que conec una mica més la llengua, perquè jo sé que no hi ha persona per anys que visca que puga dir que coneix un idioma absolutament sense haver-se deixat cap detall. És quasi pràcticament impossible. Jo ara que he fet un altre diccionari en companyia del meu fill, que té uns 1.500, tinc uns 1.500 folis, no sé quantes paraules, 30.000, no sé quantes. Un diccionari escolar i la quantitat de coses noves que m'he ensenyat. Estaves en el problema de fer les definicions de cada entrada i després en les definicions has de pegar altres paraules que no coneixes bé, que les has d'estudiar perquè la redacció sigui perfecta, totes aquestes coses. O sigui que no està mal, no és perquè aquest progrés sempre es reflecteix en la llengua que escrius, no l'estàndard. Sempre penso més recursos. Bé, i si ara el sembla bé, doncs us parlaria de la trilogia. No, però és que els precedents són importants, no? Perquè segurament, fins i tot, pensar que vaig llegir de Moravia un llibre de crítica de llibres literària del gran escriptor italià, que admiren tots que sí, no, el Moravia sobre els motius d'escriure novel·les. Sí, Moravia diu això, que quan s'arriba a la decisió d'escriure novel·les, que això ho vaig escriure jo mateixa, jo crec que llegint li faré millor que les memòries. Diu, és ben difícil d'explicar
per a bastar novel·listes perquè han escrit una novel·la, un llibre. Sens dubte, com ja ocorre en la vocació d'escriptor, intervé un sentiment estètic. Pràcticament poden fer una cosa plena de bellesa, damunt d'explicar ideologies o accions, arguments, biografies de personatges. Només avant, factors encara més conscients són ja el desig d'expressar i contar allò que l'escriptor pensa que ha après en la vida sobre les coses i les persones, sobre els sentiments i les passions, sobre la natura, bella o aterridora, amable o hostil. Això establit, en el meu afer d'escriure, com el de tants altres, les circumstàncies adverses han durat moltíssims anys. Censura, incomprensions, explicant manca d'un món editorial, que això també és importantíssim. En el País Valencià hem patit moltíssim perquè no hi ha hagut un món editorial sòlid. Han passat moltes coses. Ara, jo, personalment, he tingut la sort d'acollir-me a un editorial sòlid, amb edicions, que ha nascut per a omplir el buit que ja s'havia omplit en l'editorial Regal, que es deia, però per coses desconegudes, per factors que no sabem com ha ocorregut, aquesta empresa no ha funcionat després, al cap de molts anys, de fer-ho tot molt bé. I Rosa Serrano, que tenia i que té un altre tipus d'empresa d'ensenyament, que és el Coratge de la Cabina, ja fa molts anys, una institució, una veritable institució importantíssima, i que li ha proporcionat una gran experiència sobre l'idioma, sobre l'ensenyament i totes aquestes coses. Ha estat la persona que ha vingut a aplicar aquesta gran experiència de vida de abans, l'únic que li podem retre, a crear una editorial seriosa en el País Valencià, la fortalesa de l'orientació de les grans editores castellanes i catalanes. En fi, ara aquest buit ja s'omplia. El 1975 vaig començar el cicle de Cassana, amb la novel·la Sense Rara Potença. Després l'he continuat en Temps de Batuda, que és una novel·la frontissa, i he acabat en Llar de l'Obispo. La decisió de construir pacientment el cicle de Cassana ha estat molt ferma. Foren molts anys de treball. Era el meu món, el coneixia profundament. Tant en temps aparentment idíl·lics, clar, quan jo vaig néixer semblava tot un paradís, després va anar complicant-se, com en altres més conflictius i darrerament tràgics. Hi havia un buit que l'anomena Josep Iborra en el pròleg de Sense Rara Promesa. Ell, m'ho dia també de paraula, diu: per exemple, els francesos, qualsevol altra nació civilitzada d'Europa occidental, tenen una nòmina d'escriptors, per exemple, del segle passat, i França té una memòria absoluta de com eren els francesos, com era el seu país en aquests anys, en aquest segle, en el segle XIX i en el segle XX, perquè sempre hi ha hagut homes que han escrit grans novel·les que són molt més eficaces que la història és també molt necessària per a conservar la memòria de com vivien les persones, com eren, com han patit, com han gotjat. I, en fi, una nació és com un individu. Per a saber el que ha de fer avui i el que serà demà, ha de saber què havia fet abans. Ha de conèixer la seva pròpia història. Això així s'havia interromput fa molts anys. I Borra dia, per exemple, en francès, anem a veure com era la burgesia francesa, i agafa les obres de Balzac i es diu sang. Les qüestions amoroses com
provincianes, Madame Bovary de Florence, com era l'amor provincià en França en els anys. Així, llevat de molt bones coses que s'han fet, com ara de Blasco Ibáñez, durant la seva època es va escriure coses magnífiques sobre la passa central del País Valencià, i aquesta memòria s'ha conservat esplèndidament a través de la Barraca, de Campanyes i Barra. En el sud vam tenir a Gabriel Miró, que es va ocupar també d'un sector del amb una esplendidesa i una perfecció extraordinàries. També ells van tenir, i a Sorín també va escriure Els pobles, que Monòleg no ho van tractar tan a fons i no tenim tanta memòria com que, per exemple, França, els exemples que posava. Però, en fi, van fer moltíssim. Per això s'havia de continuar. No es van ocupar de l'època que m'he ocupat jo en aquestes tres novel·les. Jo m'he ocupat des de 1916 a 1939. Així queda una memòria del nostre país, especialment de la part que jo coneixia. Encara que conec tot el País Valencià i l'ha traficat prou, però clar, amb l'amor i la perfecció i el detall amb què connecto del sud és impossible. I això és el que jo he propat. I crec que mereixia la pena fer aquestes tres novel·les per a que quedara fixat d'una manera que ja no pot desaparèixer en tres llibres com eren, què hem patit, què ha passat en el nostre país, com era la nostra gent, com eren les ideologies, quins conflictes socials o polítics tenien, com els van resoldre, etc. Ara, jo crec que aquest tros de memòria és que jo voldria donar-vos, crec que no molt àmpliament els temes del cicle de Cassany, novel·la per novel·la. Per exemple, en la terra promesa, els diré l'espai on passa la novel·la, el País Valencià meridional i especialment la vila de Cassany, fantàpolis creada per mi com a representació de les viles que hi ha a les Folles i Valls del muntanyà meridional Alcoià, amb referències a la ciutat, la capital de la província, amb motiu de viatges, gestions i relacions d'alguns personatges. L'època 1916 i 1918. Ara, hi ha uns flecs back, que diuen en anglès, uns retrocessos fins a 1870 aproximadament en la història de molts personatges, per a veure què feien en 1916 i 1918 i què obraven, com obraven el lector de la història d'aquests personatges, la seva biografia. El fons històric i social de Sense la terra promesa, Cassany és, com diuen, això m'ho han ensenyat els crítics ara modernament, és una fantàpolis, una ciutat fantàstica però basada en un poble real, basada a Castalla, que jo sortí de Castalla i conec molt a fons un poble. Però no és solament Castalla, sinó que jo he conegut molt a fons altres pobles com Monòver, he conegut molt a fons, Banyeres també, i en fi, els de la Folla també, i per referències familiars i totes aquestes coses, i vaig pensar que era millor posar una ciutat representativa però que el públic va identificar més com natural. El fons històric. Cassany és una vila que feia durant Sense la terra promesa una vida tancada entre muntanyes, bastant autòctona, d'estructura semifeudal.
Ara, en la darrera visita que hem fet al Canal 33 de Barcelona, la meva editora i jo a Castalla, amb 5 cotxes per anar gravant trossos de Cassana, m'he adonat que la estructura semifeudal, que jo quasi la volia donar per resolta sense terra promesa, continua sent semifeudal. Precisament els meus parents, que tenen alguns palaus molt bonics, no ens han deixat fotografiar-los per dins per por a les bandes que s'estan creant ara, que efectivament deuen tenir raó, perquè en un dels seus palaus han fet un robatori. El primer, el pare i la mare, els dos són col·laboradors. Castalla la van ocupar unes quantes famílies que van tenir en temps de Jaume I o Jaume II, i encara hi són, encara es troben allí. Tenen les seues cases, primer les tenien al castell, cases de pedra, petits palaus, ara han baixat baix, ara en el segle XVI ja han baixat baix. Baixen baix al carrer Major i continuen edificant palaus, naturalment, no palaus com els de Viena, una cosa més modesta, no però palaus. O sigui que les famílies encara quasi continuen. Les commocions i problemes que produeix l'esclat de la guerra europea i els llargs temps de lluita agudix els problemes entre rics i pobres, crisis. Els problemes ja venien de bé, era natural. Castella semifeudal, havia famílies que venien una sola família més de mig terme, era molt natural que passaven coses. Però la guerra europea va aguditzar la crisi i va haver una gran diferència entre els jornals i els preus de les subsistències. Aleshores, quan no estava Sotjaga ensenyant-nos això, però de la disminució del valor de la moneda i totes aquestes coses, però el fet era així. Per tant, sense agradar la promesa, es compta que estaven en l'albada de la penetració de les noves ideologies progressistes. L'home, per a defensar-se, busca, pensa i busca recursos. Les primeres notícies del socialisme havien arribat. En la terra promesa ja hi havia a Cassana una casa del poble, hi havia homes que arengaven les masses, i això és autèntic completament. La senyora d'allí ho vaig veure des de molt petit. A més, tenia un informador molt gran, de jove, ja fa molts anys que faltat, que és el meu pare, que era un poc polític de l'època de Canalejas, canalejista, va ser un jutge molts anys, els jutges que posava Canalejas i clar, en les seves conversacions la meva mare i nosaltres, totes aquestes coses les vaig saber molt a fons. L'encariment de les subsistències, els jornals baixos, les reclamacions multitudinàries comencen a pertorbar i desbaratar els esquemes de la vida econòmica tradicional. Especialment es va produir una cosa fortíssima, un col revolucionari enorme que el va fer el PSOE en 1910. El PSOE va promoure una vaga ferroviària total en un país, va paralitzar tot el país i va intentar fer una revolució, pegar-li una sacsejada molt forta a la monarquia o tombar-la o esglaiar-la i a veure si canviaven les coses. Va ser un PSOE molt agressiu i molt combatiu en aquella època. Estava presidit per Pablo Iglesias, el fundador, i la revolució la van dirigir des d'un carrer de Madrid, des d'una mansarda i amb moltes dificultats, no havia telèfon, no havia ràdio, no havia res, després enviar persones, això, un moviment així era molt difícil de triomfar. Però de totes les maneres
va ser ja després de la revolució del 17, ja no va ser exactament igual a l'estat espanyol. I el Daniel Anguiano, Largo Caballero, Pablo Iglesias, i és el fons històric que altera la vida de personatges. Tots els personatges de Sant Esteve de la Promesa estan immersos dins d'aquest fenomen històric. La novel·la nomena 152 persones diferents, de les quals hi ha 15 o 20 personatges que tenen atenció, els altres en tenen més poca. Jo, per a classificar-los i fer els fitxers que m'ajudaren en la redacció de la novel·la, les novel·les tan immenses, tenen tant estil, això, necessitava classificar els personatges, classificar protagonistes o un protagonista o més protagonistes, personatges importants, personatges secundaris, personatges marginals, polítics que es nomenen, que tenen acció o mantenen, o simplement referencials. Nomenaré els més importants de la novel·la. Són el primer personatge que no té acció perquè mor en l'inici de la novel·la, Doña Berta Mauri Boins, una multimilionària de terres, una gran propietària, que és la darrera gran persona aristocràtica del poble. Mor i fa una testamentada perquè els nebots que tenien un dret moral, no tenia fills, un dret moral, es pensaven que heretarien ells la immensa fortuna, Albert Mauri de Rocafort i la seva germana Maria Júlia. Però l'hereta el cacic Rafael Alsina, que tenia una gran fortuna, Rafael Alsina i Robert, parell llunyà, molt llunyà de Doña Berta Mauri, i alemany, sí, tia dels Mauri. No, és simplement els personatges. Després apareix un personatge central, sí, clar, no fa. A més, si els contara la novel·la ja no tindríem temps de comprar. No, però aquí es fa encara. Hi ha un personatge molt filosòfic, un tal Joan Molió i Cardona, fill d'un notari espiritista, Enric Molió. Hi ha altres personatges, alguns personatges de la classe popular, però que són molt importants de la novel·la, com un matrimoni que venen uns forasters que venen i posen una botiga. Maria i el senyor Pere, que tenen una botiga, són personatges importants. Dels aristocràtics estan Doña Caterina de Rocafort i Ricard Mauri i Boins, pares de germans Mauri, els procuradors, els treballadors, la família Estelric, els coronels, el coronel Pirat, el jutge Montfort, el secretari de Josep García Seva i la camarilla del cacic, amb persones com Robert, venedor de roba i Espicó, la Casa del Poble, amb els socialistes Toni Bernabéu, Pablo Rabassa, un anarquista en color banyuls que dona lliçó dels camps als treballadors, Ferran Cervera, un burgès i un amic d'ell que té una fàbrica de vaixells. Entre tots aquests personatges és un entramat molt complicat que porten la novel·la avant. En la classe treballadora destaquen també la muller del secretari de la Casa del Poble, Natal Roseta, muller del socialista, molt devota, sempre discutint el marit. El pis de la casa tenia un infern i era un socialista completament molt dotrat, completament convençut que el socialisme era absolutament necessari. I la dona Roseta pensava que era molt més important que guanyar el cel. Ella estava sempre molt preocupada pel seu marit. Bé, un altre capellà evangèlic, hi ha dos capellans, el rector principal, mossèn Hilari, és un home fonamentalista, que dirien ara, molt amic
l'aristocràcia i del poder econòmic, i un altre molt ingenu i molt democràtic. Bé, l'argument necessàriament és un anàlisi de la societat en vez de casar. Es tracta d'un complicat engrellat o teixit de relacions individuals i col·lectives, sense data de promesa, però molts es queden sense data de promesa. És a dir, és la història també de les frustracions, de les il·lusions de les persones. I en paraules, i Joan Molió, que és la persona que media entre els rics i els pobres, és un home pessimista, que diu: que els pobres no tenen raó mai, que sempre els toca perdre, creia ell. Reflexiona una nit dalt del castell, veient baix la processó, ell i l'anarquista estan parlant, i diu que feia una nit preciosa, i l'anarquista diu: sí, és un paraís, diu, Cassana és un paraís, i el camp tan bonic en la nit. Però don Joan Molió, que és un pessimista, diu: ara, en la fosca, dins aquesta celestial harmonia que sent en el camp, la de la naturalesa, diu, lluiten per sobreviure milions de seres, tan petits i tan dolents com nosaltres. I això és la idea de don Joan Molió. Bé, jo crec que no em veig cansar-vos més en tants personatges, però els diré temps de batuda a on passa. L'espai de temps de batuda està en una vall que està a 1.000 metres d'altitud, que existeix en Cassana, molt bonica, una vall preciosa, que quan jo era jove era una vall plena de vida, hi havia 2 masos, havia un veïnat que vivien molt aïllats en un semidesert, però era molt bonic. La valleta de la Mossall, una família de persones cultes, un professor d'una acadèmia de València, la seva mare i la seva germana se'n van estiuejant, i d'allí a poc esclata el moviment. La novel·la té 3 mesos de duració, té temps de batuda, i es basa l'argument en el contrast d'aquella vida tan paradisíaca de la gent de l'Idal, els propietaris d'enfront, els treballadors de la pròpia finca. Allò semblava paraís, comencen a venir les grans notícies del alçament militar del 18 de juliol i sobretot de la revolució. El temps de batuda es refereix a que no solament era el temps de batre els cereals, que era una vida tranquil·la i paradisíaca, sinó que simultàniament és la batuda, la persecució dels propietaris, de la gent de dretes, per als revolucionaris més exaltats, el conjunt de... El fons històric és l'alçament franquista en els seus mesos de juliol, agost i setembre del 36. Personatges principals són la família, els estatgers, totes aquestes coses, però apareixen també, com van complicant-se les coses, moltíssimes relacions, ja baixen a Cassana, moltíssimes relacions amb la gent de la revolució, homes honrats, etc. En fi, és una novel·la no solament alegre, sinó moltes discussions agres i molts problemes socials que apareixen en ella. La tercera Enllà de l'horitzó, es diu Enllà de l'horitzó perquè és quan està contada per el protagonista. El protagonista és el professor que passa els 3 mesos allà dalt amb la seva família
que no sabien què passaria, no podien tornar a València. Ell estava entre les dretes i les esquerres, una certa dificultat de decisió de la seva història familiar. I enllà de l'horitzó és quan ja baixen, ell ingressa a l'exèrcit i conta durant tota la novel·la totes les seves experiències de l'exèrcit, totes les seves experiències de la rereguarda. És un desplegament de moltíssims personatges, clar, tots els personatges de la milícia i tots els personatges que fan les col·lectivitats, que transformen el món, que fan les expropiacions, en fi, la guerra en la rereguarda, en les capitals, en els pobles i també en el front de terra. Tota l'estada de la brigada on pertany el professor, que està primer de reserva en la serra de Montalgrau, en Barranques, i després combaten contra la Legió Còndor de Franco, en fi, tota la tragèdia de l'empresa de Terol, tot el que li passa a ell, etc. Espere que si la llegim algun dia sigui del seu gust. Bon, i moltes gràcies. Primera la mà i podem controlar la cosa. Ningú ha fet una pregunta. No, és que com m'he explorat tant, jo crec que... Quina part de totes les novel·les que fa l'escriptor, quina part d'autobiografia es pot trobar en aquesta obra? Home, en Sencertar la promesa, com jo declaro en el pròleg de la segona el vaig fer jo. Vaig fer una nota que es diu El revés de la trama, per a contar alguns secrets de com havia fet el temps de batuda. Però el prologuista, el senyor Riborra, el va llegir i diu ja m'has fet això, diu, per què vaig a fer prou? Diu, és que és suficient. Diu, mira, això es feia en el segle passat, perquè és que fixos en tot, molt més que nosaltres. Diu, això es feia en el segle passat i era molt estimable, perquè el mateix novel·lista declarava com l'havia feta, o per què l'havia feta, o per quina tècnica, o per quin... I clar, per al lector era molt més interessant el que contava el mateix novel·lista que el que contaria la crítica. No estic d'acord, les proves estan tan ben fets moltes voltes que és una realitat. Però en el revés de la trama conte jo que Sencertar la promesa és una novel·la pura, o sigui, és tota d'imaginació. No hi ha cap personatge que jo hagi conegut, o sigui, són tots inventats. Poden semblar, clar, un coronel pot semblar un altre coronel d'un poble, però és una novel·la pràcticament pura, sempre que, clar, hi ha moltes coses que instintivament apareixen però que el mateix novel·lista no ho sap. O sigui que el novel·lista escriu crent que això ho ha inventat també, però pot ser records, coses que portaven en el subconscient des de molts anys i tot això, però pràcticament és una novel·la pura, o sigui, completament d'imaginació. Temps de batuda ja té alguns elements autobiogràfics, si no exactament contar coses que m'han passat a mi, però sí contar coses que podien haver-me passat a mi en moltes circumstàncies on jo he estat. I també hi ha, d'una manera
una mica simbòlica, pues, algun record de persones que en crisis de les que passem nosaltres en aquesta vida m'havien ajudat i m'havien servit transformant-los, els he transformat en personatges, una espècie de petit homenatge per a un amic, que tampoc és excessiu. En l'A de l'horitzó, naturalment, em va servir moltíssim estar en l'exèrcit, és indiscutible, moltíssimes coses les coneixia, les escoltat. Però no és la meva història militar, és més novel·lesca. I damunt, que jo dic que els vells no deuen contar batalletes, això és la cosa. Però em va aprofitar moltíssim les experiències, tot el que vaig veure, en els 3 anys. Damunt, com jo sabia que algun dia escriuria alguna cosa, em fixava moltíssim en el canvi espiritual de moltíssima gent davant de les tragèdies, el comportament dels homes, el comportament de les dones, també vaig estudiar molt, a veure com reaccionaven davant del problema que podia presentar-se, si morien 1 milió de joves, què passava amb les dones, què pensaven elles del dia demà, del futur i totes aquestes coses. Així que, sense ser autobiogràfic, m'ha aprofitat molt l'haver passat totes aquestes circumstàncies personalment, perquè hi ha moltíssimes coses que si no es viuen no es poden comprendre, ben compreses. Però no hi ha altra cosa. Clar, la fantasia i la imaginació transformen totes les coses i les fan més novel·lesques que es podrien ser. Alguna curiositat, com diu ell? Fins a quina edat va viure en Castalla? Pues no va arribar als 15 anys, però després vaig estar vinculat a Castalla molt. Pronte vaig anar a Alacant i després, molt jove també, ja vaig anar a València. Em van convidar els valencians a anar a València, des del Centre d'Actuació Valencianista. Pràcticament el que em va decidir va ser, que ha mort ara fa molt poc, que dirigia el periòdic El Camí i després ha estat un dels elements més importants d'acció cultural. Pràcticament era tresorer, mort d'una edat molt avançada. El donador Piscueta, una gran personalitat. I em va posar una carta, vaig escriure un article molt patriòtic. Me'n recordo que va ser en el Tío Q, precisament, una revista anticlerical molt graciosa que escrivia, que feia don Josep Coloma Pellicer, i vaig escriure un article tan això d'Alacant, perquè començaven a Alacant a parlar-los els xiquets en castellà. Contràriament, ara ho diuen tots que està castellà, molt castellana, molt castellanitzada, Alacant. Però la gent, a voltes els ho conta i dic, jo he sentit tot Alacant parlar un valencià marítim, el que no parlava com nosaltres, és la zona de l'aquí. Sí. Alacant està darrere de la línia de Don Jaume. La línia de Don Jaume I va... O sigui, el regne de València que va constituir Don Jaume I militarment, el recolzava el Biar, tota l'esquena de la Serra de Castalla, després hi ha un buit, que diuen el Mos del Bau, i passa a la Serra de la Carrasqueta, a la Penya Roja, que és la punta de la Serra de la Carrasqueta. Després continua per el Cabeçó d'Or fins al mar, les darreres contraforts d'això. Era una línia perfectíssimament marcada. Veu que és una línia de defensa perfecta, segur que era un gran estratega. Doncs ja no això es va fer més. Pues la línia de Don Jaume és curiós perquè des de la línia de Don Jaume cap avall ja diuen així i tenen altres aquí no així, i tenen una altra fonètica i uns cantes molt diferents. Va ser la segona espenta del net de Jaume II per la conquista de Múrcia, però la part de dalt. I Alacant és ja de la segona etapa de la reconquista. Tenia ja altres elements.
i parlava un altre català, un altre tipus de valencià meridional, més semblant al d'Eivissa. Jo recordo que a Alacant, en lloc de dir cap avall, ves cap avall, que em tira volta avall, volta amunt, termes marítims ja, com els de les Balears. I tot Alacant parlava valencià, excepte la burgesia i l'aristocràcia del Sud. Però després va tenir una crisi galopant. En aquell moment jo sentia les mares intentant parlar amb els xiquets en castellà, que els xiquets acabaven per no tenir vocabulari de cada classe, perquè no podien estar, ven aquí, ven que la mamà te llama, ven no sé què, a comer, però sí que els xiquets no sabien dir altra cosa. No es parlaven en valencià, en castellà era un vocabulari tan reduït. I això m'introduïa una sensació de xiquet poc s'estimen a si mateixos i tal, per què? I ja vam començar, em vaig presentar a Coloma, el liceu, que feia el tio Cuc, que estava en un valencià macarroniquíssim, però en fi, escrit en l'ortografia castellana. I li vaig dir, jo soc Enric Valor de Castalla, i què volia vostè? Jo dic, pues jo volia ajudar-li en el periòdic. I vaig començar, em va donar feina, em va ensenyar a corregir proves, que feia igual que ho estic fent ara, em va donar per primera volta la manera dels signes per a... Un dia em va dir, vol anar a l'impremta, i tenia 19 anys, ell 54, i vol parlar de vostè. Vol anar a l'impremta, vostè estava esperant a corregir el periòdic, i va fer moltíssima il·lusió. I vaig escriure un article sobre defensant això a Alacant, que jo no volia veure-la morir, perquè estaven transformant, havien canviat d'idioma, que és canviat de pelatge, de sang espiritual, i no se va caure molt bé en València, i vaig rebre uns dies una carta de una piscueta, convidant-me a anar al centre d'actuació valencianista, que vaig anar, i després allí m'ho dirà, i per què vostè no podia quedar-se així, en València, per si per allà, gestions. I em vaig vincular en la capital, però vaig deixar la història. No sé, sempre he volgut tornar a Castalla, però no he pogut. És impossible. Parlant d'Alacant, voldria dir una anècdota. El problema sociolingüístic de la ciutat i és, per exemple, que com més la revolució del moviment del 36-39, com més al sud no hi havia tanta crema d'espècies de conflicte, més excepcional, els cinemes de fora. Però el cas és que era l'any de l'alçament, a través de la premsa d'Alacant, l'alcalde d'Alacant s'adreçava als alacantisme a l'Alacant. Sí, Llorenç Carbonell. La premsa la replega. Sí. Jo vaig tenir molta relació amb Llorenç Carbonell, el vaig conèixer molt bé. Va emigrar, en el vaixell que se'n va anar. En el marítim, se'n va anar en el marítim, un vaixell anglès, en l'últim momentet. És que cremava personalment les esglésies. Era d'izquierda republicana, que els anticlericals aquells tan clàssics. Però els joves li havien d'agrair molt. Tenia una llibreria i tenia tot el que es publicava en Barcelona, en català. Les col·leccions de Proa, em penso que començaven ja. Proa i castellà. I anàvem i li compràvem llibres en català, de tal manera que jo no vaig fer cap curset, em vaig ensenyar, encara que el meu pare ja a 6 o 7 anys va començar a ensenyar-me el català anterior a Fabra i a mon germà. En l'esquella de la Torratxa, que ell tenia la col·lecció de quan ell va estar estudiant el sol. Tenia la col·lecció d'això, i quan tenia 6 o 7 anys i ja començava en castellà, doncs va dir, ara durant una hora diària us ensenyaré a llegir l'esquella de la Torratxa. I em vaig ensenyar a llegir i per tant a escriure en català, però anterior a Fabra. O sigui, en Y encara i en la CH final. Això, foc, doncs escrivia foc, foig, però el Llorenç Carbonell ens deixava llibres. Ens deia, si no podeu comprar el llibre i voleu llegir, doncs llegiu, ell ens apuntava, deixava una novel·la, la llegíem i la tornàvem, a tercer les compràvem, si podia. I
I quan jo vaig instigar a Coloma a fer una agrupació nacionalista, i Coloma va dir que conforme, però li havíem de posar acció regionalista a la cantina. I si ell l'enviàvem a València, a l'alcalde, representant l'agrupació regionalista a la cantina davant dels nacionalistes de València, que una volta va venir molt cremant. Valor, vostè em fa anar allí som tots uns reaccionaris i beatos i per així. Jo dic, però vostè no s'ha de fixar en això, volem l'estatut, volem tal, l'home va complir i totes aquestes coses. Sí, començàvem ja a fer la campanya per l'estatut, i va estar molt avançada. Quan va explotar el moviment i funcionava molt bé això. Hi havia molta més prou que hi ha ara entre les dretes i les esquerres, el concepte del nacionalisme valencià i tot això. Hi havia més unitat. I en la propaganda jo recordo que anàvem tots. Potser era un diputat de dreta o d'esquerra, una de centre, i fent una campanya en una població parlant de l'estatut. Una llàstima, perquè l'haguem tingut molt prou. L'any 35, 36, 37 haguem tingut l'estatut. Sí, que tots sabem que l'alçament va ser prou provocat pels estatuts. Això va ser un dels motius principals de l'alçament. Que el cap de les dretes, el Carlos Sotelo, deia en els discursos que preferia una Espanya roja que una Espanya rota. I l'alçament va ser contra roja i contra rota. Vull dir que m'estaria molt més sòlid i tot això, però en fi, s'està fent prou. Suposa que no desapareixerem com a poble. No, hi ha qui és molt pessimista, però no. Queda molta força encara lingüística. I l'ensenyament alguna cosa farà, crec jo. Hi ha una connexió entre necessitats i... No. La pregunta és si realment s'han fet a necessitats foren només d'èxit. Com? No, va ser com va estar 10 anys sense consentir la censura que es publicara. És que no volien dir que era molt immoral, i si vostè la coneix veurà que és molt ingènua i molt idealista. Immoral no té res. Fins i tot l'adulteri, que és el que van fer llevar en la primera edició, que al final va ser per instigació de la mateixa impremta. En aquella època no s'acomaven fotolins, que no pesen gens i que una cosa, sinó que es feia cada volta en plom i allò pesava 1.000, 200 o 300 quilos. I va estar allí 3 anys i al final la impremta un dia em van cridar i van dir, escolta, això ho tirem a la... I va venir un sobre de Madrid que dia se publicarà sin adulteri. Jo va estar resistint, no sé, no recordo ja el temps, però va estar molt temps resistint, però que xeca això, que el pom i això. Al final ho tirarem, ho fondrem altra volta i tal. I quan va venir el sobre em va cridar el senyor impressor vellent, molt simpàtic, i va dir, vinga que ve un sobre de la censura. Veurem si ja no m'entusiasma això. I van treure els procediments no eren gens blancs, o sigui que venia un paper sol sense un ningú ni res, o sigui el sobre de la censura, però un paper en blanc que feia en màquina, se publicava sin adulteri. I ja no vaig poder combatre amb els de la impremta. Ara o paga vostè això o ho tirem i tal, però sí per allà. I l'editor diu, bé,
és possible llevar això. I de l'adulteri eren 2 línies, total que no ho faig, després vaig llevar les 2 línies, i els 3 capítols que seguien els vaig fer petites reformes, petits canvis que no es notaven. En el moment de l'adulteri, que era una escena molt petita i un poc assenyar de aconseguir la passada telegàtica, però després vaig dir que ell no, era un amor tan gran que tenia amb una Pauleta que no volia ell que fora amada com una vulgar pastora, no sé què dir, no me'n recordo el canvi que li vaig fer, però després quan ja va ser l'edició autèntica, que només va ser una edició. Després ja les coses van canviar i quan vaig publicar la seva volum d'obra completa, aquella primera edició d'obra completa, l'ambició de l'Eix es va publicar perfecte. I en el pròleg, Joan Olesa dia això, diu l'odi que tenia a les qüestions amoroses del Cratge era una cosa terrible, perquè Valor li donava un tractament tan delicat a l'adulteri i damunt, diu Olesa, diu, Valor s'ho havia arreglat de manera que el matrimoni era la cosa immoral i en canvi la cosa moral era l'adulteri. Era una cosa tan franca, tan bonica, tan poètica, i l'amor era una cosa tan pura i tan autèntic que l'altre va ser una espècie de venda, es va casar perquè feia falta salvar els pares de la ruïna que anaven a llevar-los a tota la casa, que si no veig que és un casament mig industrial, una reglet d'això. Bé, la qüestió és que ja ha funcionat, després ja s'han venut 13 o 14.000 exemplars d'adulteris. Si no hi ha cap més, ja podem moure d'aquí. Bé, bona nit a tots. Jo no vaig a fer-vos cap discurs, per sort per a mi i per sort sobretot per a vosaltres. De Ric Valor ja s'han dit així tantes coses i tan boniques, i fora d'ací també per supost, i algunes més dites ell mateix, però jo pensé, i suposo que estareu d'acord, que de Ric Valor hi ha que parlar molt, però sobretot hi ha que llegir-lo. I a més, i sobretot, pense, i també suposo que estareu d'acord, que hi ha que seguir-lo i hi ha que continuar la seva tasca. Això pense que seria el que a ell més li agradaria. I jo, com a consellal o regidor de Cultura de l'Ajuntament de l'Olleria, em toca la tasca més fàcil, donar-li les gràcies. Donar-li les gràcies per haver vingut a aquest poble, per haver estat este rato tan agradable, esta estona tan agradable entre vosaltres, i donar-li les gràcies també per tot el que ha fet per la nostra llengua i per al nostre poble, que com tots sabeu és una sola i mateixa cosa, la llengua i el poble, com ell ha dit al principi de l'any. Donar-li les gràcies per el que ha fet i per el que pensem tots que encara podrà fer. Donar-li també les gràcies, Enric, per existir, per estar ahí, per estar entre nosaltres i per a molts anys. Cal també, pense, no tingueu pressa que vaig seguir. El seu pare que no s'ha gelat, m'acaben de dir. Cal també donar les gràcies al col·lectiu L'Olla, este grup que tots conegueu i que amb els mitjans més pobrets i més sutils de vegades han fet tantes coses per la cultura i per el moviment cultural de l'Olleria. Jo vull donar-vos les gràcies i voldria també, penso que és una bona ocasió com a en veu de l'Ajuntament, dir-los una cosa que ells ja saben en aquest moment, dir-los que compten amb la nostra satisfacció i compten també amb el nostre recolzament i que puguen seguir treballant per la cultura en l'Olleria. També, a més de donar-los les gràcies,
ja que felicitar-los, tots sabeu que fa 5 anys que estan fent un esforç gran i jo crec que hi ha que estimular-los i donar-los ànim per a que continuen també per molts anys més. I ja per acabar, donar-vos les gràcies a tots vosaltres, amics d'Enric Valor. Jo sé que Enric Valor té una gran força d'atracció, amics d'Enric Valor i amics del poble valencià. L'Ajuntament de l'Olleria i este poble vos agraeix el calor i la vigor que heu donat vosaltres precisament a aquest esdeveniment. Sabeu tots que l'Olleria és un poble que treballa molt dur, però que sap apreciar i sap agrair i sap estimar aquestes coses, aquests esplais refrescants com el d'aquesta nit. Gràcies a tots i bona nit. Tindré unes paraules que em permetreu també que gasti aquesta xulla perquè en una nit com avui no cal tindre cap error. Primer que res vull agrair-vos a tots i a totes la vostra presència en aquest acte. Evidentment ens alegra que tanta gent hagi volgut acompanyar-nos en la celebració d'avui. En tot cas, la veritat és que la resposta a la nostra convocatòria ha sobrepassat i de molt les previsions que teníem fetes. Això ha repercutit en l'organització del sopar, el qual he tingut que anar ramificant a través de la setmana perquè cada vegada aneu apuntant-se'n més, cosa que m'ho agradava molt. Amb tot esperem que haureu gaudit de la taula com a ho hem fet escoltant el senyor Valor. En aquest moment no patiu perquè no vaig a contar-vos tota la història dels 5 anys del col·lectiu Lolla. No patiu perquè ni vosaltres heu per escoltar-ho ni jo per contar-ho tampoc. La veritat és que la coincidència de 5 anys en el famós esdeveniment del 92 ens obligava d'alguna manera a afegir-nos a tots aquests esdeveniments que es feien enguany. I la veritat és que em feia gràcia allò de l'any 92, em quedava molt bé. Llavors vam decidir de celebrar el 5è aniversari en companyia dels que durant tot aquest temps han passat pels nostres actes i també amb els amics i amb les amigues que ens recolzen. Però nosaltres hem recordat, està comentant abans el Pep, que dona gust veure a quasi 200 persones que han vingut avui a la conferència, recordant que eren 6 o 7 patint més fred que Sant Amaro en una caseta allí dalt quan van a començar el saló col·lectiu. La veritat és que ens ha omplit molt. No volien celebrar aquest 5è aniversari només de nom, sinó que realment volien donar-li una consistència que tinguera un contingut sòlid i acordaren que era un bon moment per a demostrar públicament la nostra admiració per la persona del senyor Enric Valor. No caldrà parlar ara de la seva personalitat literària, ja que ja s'ha fet durant la presentació i per gent que realment sap. Allò que sí que volem destacar és el seu estudi i dedicació a una cultura que, en un cas com el nostre, va lligada estretament a la pròpia supervivència del país. Els nostres veïns de Ponent solen acusar-nos de mirar-nos massa l'elit. Això fa tothom. I és no poc, però de vegades em fa la impressió de que el voldrien, en realitat és que es miraren els d'ells. Està bé això de mirar-se, sempre que no es creiem que tenim el més preciós que ningú i cal tenir cura. D'alguna manera, el senyor Valor ha tingut cura d'una part d'aquest mèlic nostre. S'ha preocupat de millorar el llenguatge i, com deia el poeta, desarmar-nos els mots. Aquesta actitud seva, que malauradament sovint trobem a faltar en les nostres institucions, ha permès que, a hores d'ara, puguem celebrar actes com el d'avui, malgrat tants anys de foscor. Creiem certament que mereix rebre homenatge de la societat valenciana i aquesta és la nostra modesta aportació. És per a nosaltres motiu d'orgull que el senyor Enric Valor i Vives accepte el ser president d'honor del col·lectiu La Lloc.
Benvinguts amics tots. Moltíssimes gràcies, No tenim compassió, perquè una emoció tan forta no sabem què passarà. Hauré d'escriure tot el que no veus.